El grup municipal Un altre Sant Cugat fa 3 anys ho celebra treballant per la ciutat i demanant al govern municipal una moció institucional contra el maltractament dels animals. Per tractar aquesta qüestió i d'altres, avui ens acompanya el plató de contraportada Jaume Massanés i Xavier Barbany de UASC Sant Cugat. Bon dia. Sí. Mai millor dit. I primer de tot, felicitats per aquests 3 anys. Com els valoreu? Bé, nosaltres som una formació que, com sabeu, som eminentment municipalista i creiem que la nostra senya d'identitat és treballar pel bé de la ciutadania i creiem que, mica en mica, estem aconseguint suficient reconeixement per part dels ciutadans de Sant Cugat i bé, vol dir que estem en un camí positiu i de lo qual ens estem molt, molt, molt orgullosos, la veritat. Jaume, 3 anys. 3 anys, i sembla que va ser ahir. Què esteu preparant ara des de UASC? Bé, nosaltres ja, com que sabem que les coses es tenen que fer amb temps, estem preparant ja el tema de tots els nostres compromisos electorals, tant com vam dir l'any 2011. Nosaltres no, sí que és veritat que tothom li dona el nom del pla electoral, nosaltres són compromisos davant de la ciutat. Per tant, l'estem, el que teníem el 2011, l'estem redactant a l'actualitat. No? El que sí que fem és que nosaltres, com bé deia el Xavier, som un partit municipalista, vol dir que estem en permanent contacte amb la gent, hem obert 2 canals perquè la gent es faci aportacions que puguin enriquir més el nostre programa o compromís electoral. Perdó. I és simplement entrar a la nostra web, que és uasc.cat, i amb esquerra hi ha un botó que diu fòrums i allà ja la gent ja pot començar. Ja en tenim algunes aportacions, o també enviant-se un correu electrònic a l'adreça que apareix aquí a la pantalla, sí, que és uasc@uasc.cat. Que la gent no tingui por, encara que cregui que sigui una tonteria, el millor no és que ens enviï simplement un correu dient què farien ells per Sant Cugat. 3 anys feu i continuo treballant per la ciutat i heu demanat al govern municipal, al govern local, que faci una moció institucional contra el maltractament dels animals, cosa que ja han fet moltes ciutats catalanes, no? Sí, considerem que aquest és un tema molt, molt interessant i molt important. Sant Cugat s'hauria d'apuntar aquesta corrent de lluita contra el maltractament animal. De fet, nosaltres ja hem fet una nota de premsa al respecte que ha tingut un cert eco a dins de la ciutadania de Sant Cugat. Tingueu en compte que, per exemple, la nostra web en els 5 dies posteriors a aquesta roda de premsa, aquesta nota de premsa, va obtindre unes visites al voltant de 1.000 i algo visites, vol dir que és un tema que la ciutadania està conscienciada amb aquest aspecte i nosaltres, des del nostre punt de vista, creiem que aquí el que hem de fer és ajudar a que el problema més greu de sobre això és l'abandonament d'animals. I com a tal, doncs, nosaltres considerem que l'Ajuntament hi ha de fer-hi alguna cosa al respecte. Per exemple, es podria utilitzar una part de la web de l'Ajuntament per intentar posar en contacte les persones que tenen animals, que no poden cuidar, que no poden, i les persones que estan interessades en adoptar animals. Això no té cap cost pràcticament i això doncs facilitaria molt aquest fet, que ajudaria entitats com el Cau Amic, que per cert, dit sigui de pas, ens ha felicitat per aquesta nota de premsa que vam fer i ens ha donat suport a la iniciativa. Bé, tal com deia, el que hem d'intentar és buscar la fórmula per posar en contacte les persones que
no poden cuidar animals i les persones que volen tenir un, adoptar un animal. No? També una cosa important en aquesta nota de premsa que tu bé deies, uh-huh, és crear una unitat especialitzada a la policia en aquest tema de, dels animals. Això és important. Sí, evidentment. Evidentment, perquè, diguem, són accions que no són especialment costoses des del punt de vista econòmic, però en contrapartida sí són molt operatives, no? Perquè el que s'ha d'evitar de totes és que acabem trobant per collserola gossos i gats abandonats perquè bé, doncs no hi ha forma d'aconseguir un portar-los, no? A part d'això, s'ha d'incidir molt amb l'educació infantil, uh-huh, perquè els animals són... La consciència a la població. Sí, en especial creiem que això és una cosa que s'ha de començar des de l'escola, que els infants sàpiguen que un animal no és un joguet, sinó que és un ser viu, i creiem que aquí la policia municipal hi podria ajudar-hi molt, fent xerrades a les escoles on, diguem, aporti en els infants aquest sentiment de que un animal és un ser viu. Molt bé, doncs, després d'aquesta nota de premsa, vosaltres heu difós una altra nota de premsa, en aquest cas, que us dona la impressió, no, d'un cert immobilisme en el govern local. Quan parlem d'immobilisme, a què ens estem referint? Bé, no és la impressió, és la realitat. És un immobilisme, jo diria que sí que és una paràlisi. Vull dir, nosaltres, com ho vas, estem constantment assistint a totes les reunions dels consells de barri, estem a les plataformes, ara estem a la plataforma de la Floresta Parla, que després si vols en parlem, uh-huh, i estem escoltant a la gent que té la mateixa opinió, vull dir que s'ha fet una frenada a l'acció de govern que té que fer Sant Cugat, no? En aquest cas, i posaré uns exemples, vull dir, el tema de l'ordenació i regulació de Can Borrull, la urbanització del sector de la capella de Sant Joan a Mirasol, la pavimentació de la Floresta, que ja li han posat un altre nom, que es diu Pla de Millores de la Floresta, uh-huh, o la famosa complex esportiu de Mirasol. Aquests temes van avançant molt lentament, en diferència de criteris durant tot el seu camí, i són temes que s'estan eternitzant. L'altre dia vaig assistir al Consell de Barri de Centre-Est i em vaig quedar bocabadat de que totes les entitats esportives de Sant Cugat, inclús la coordinadora, es queixaven dels mateixos problemes que ja vaig sentir el 2011. Vull dir, hi ha alguna cosa que no es mou i realment Sant Cugat té unes necessitats a nivell de recursos i instal·lacions esportives. També el tema de la participació ciutadana. No s'ha fet res per incrementar-la. Però no ha millorat, no ha millorat perquè la ciutadania no sap de què va això ni se li dona la informació de quan, el què i els drets que té. Però per mi... vosaltres, sobretot, ho dieu en el Pla de la Floresta, no? És en general. En general, per exemple, no pot ser que un Consell Barri del centre és que podrien assistir fins a 15.000 persones, siguin 7 persones, uh-huh, vol dir que la gent ho desconeix. L'Ajuntament diu que potser és un cert passotisme de la gent. Sí. Serà passotisme quan estiguin informats que hi poden anar-hi, després si no hi van, sí, però si no saben que hi poden anar-hi, què hi poden fer i quins drets tenen, evidentment no es pot acusar de passotisme de la gent. Però això ha passat en aquesta mandat? Tots els consells de barri. O no, sempre durant... Mira, diria els últims 20 anys que fa que hi vaig, que jo soc un veterà dels consells de barri, abans consells de districte. Però per mi el que és més important és que a Sant Cugat tenim la costum de que quan hi ha un problema creem un consell. Uh-huh. Yep. I un consell és com un lloc, un abocador, on es van tirar idees, però que al final això es va apaivagant, es va apagant i no serveix per res. Jo vaig posar dos exemples simplement. Un, per mi el més important és l'Agenda 21. L'Agenda 21 és un consell que estan representades moltes entitats i representants del món veïnal de Sant Cugat, on es tracten temes tan importants com pot ser el reciclatge, el medi ambient, la recollida d'escombraries, els gasos, la contaminació, etc. Bueno, doncs des del 2011, que va ser a l'inici d'aquesta nova etapa, fins ara només han hagut dues reunions. Una al mes de novembre l'any passat, que es va acordar, no, perdó, octubre, que es va acordar fer-ne una altra al novembre per subdividir aquest consell en diversos consells. Què ha passat?
l'objectiu aconseguit, ja no s'ha fet més. Vull dir, i és un tema amb temes cabdals, aquí es tracten temes cabdals. A l'altre és el Consell de Seguretat, des del mes, ja fa 10 mesos que no es fa, Consell de Seguretat. Sí. Bueno, aquest era un tema important, inclús va néixer arrel d'una moció que vaig presentar a la meva anterior època quan era regidor independent, i aquí nunca más se supo, hi ha temes greus. Per tant, vull dir, aquests temes van quedant immòbils, es van morint amb el temps. Llavors, nosaltres el que diem és, demanem a la senyora alcaldessa, Mercè Conesa, que recordi que el mes de maig del 2011 la van votar perquè exercici com a alcaldessa. Malauradament, no sabem quant temps dedica Sant Cugat, perquè com tu molt bé saps, té un càrrec de vicepresidenta a la Diputació, no? I si em permets ho llegiré. A més, és, forma part de la Junta de Govern, és membre de la Comissió Executiva, també presideix la Delegació d'Atenció a les Persones, etc etc. I a més, resulta doncs, que fa poc ha estat no sé quants dies a les Nacions Unides a Nova York, avui està a Medellín presentant un pla de col·laboració per salvar tres rieres, que Sant Cugat també en tenim, i això a mi em dona la impressió que no es dedica el temps necessari a Sant Cugat, i amb el que, arribat aquest moment, quan, entre cometes, el jefe, el director d'una empresa, no està per allà, els seus subordinats... pot ser que es dispersin amb les seves accions. Per tant, nosaltres demanem un cop de timó a l'alcaldessa, senyora Conesa, directament, senyora Mercè Conesa, un cop de timó, agafi els seus regidors, agafi els seus tinents d'alcalde i, sisplau, posi ordre. Perquè hi ha temes que no es pot tindre la gent parada d'aquesta forma. I tu em deies, m'has dit dues vegades, lo de la floresta, sí. Nosaltres formem part, som de més dos partits que crec que tinguin presència a la plataforma La Floresta Parla. La Floresta Parla, l'únic que vol és que ara que es vol pavimentar la floresta, es compti amb la participació ciutadana. La floresta és una zona que per la seva orografia és molt complicada. Sí. Molt complicada. Per tant, què millor que parlar amb els que viuen allà per sentir els seus consells o dir això no ho feu, per exemple, no es pot pavimentar en carrers que fan pendents sense posar el mallazo, perquè la tercera pluja forta allò se'n va, com ha passat a la Muntanyesa. Amb el Carles Bruguerola, que és el president del Consell de Barri, sí que es va arribar a un acord a l'últim Consell de Barri de la Floresta, parlo de fa 5 mesos, de que s'obriria un procés participatiu als nous sectors que estaven a asfaltar. De més se n'ha fet un. Però que de cop i volta ara apareix el regidor d'Urbanisme, empreses donant 10 dies per presentar al·legacions i que volen fer una cosa que no s'ha fet mai en tot Catalunya. Fer la licitació de les obres junt amb un procés, segons ells, un procés de participació amb la ciutadania. Això és impossible, vull dir. Això és molt complicat. És molt complicat. I la ciutadania que no és qui ha de parlar. Afortunadament se n'han donat compte, afortunadament se n'han donat compte de que això no anava gens. El grup que forma La Floresta Parla és un grup molt actiu, molt potent, gent implicada, i que aquest dijous torna a haver-hi una reunió perquè sembla ser que finalment voldran comptar amb la participació de la gent. Però nosaltres, jo existiré personalment, nosaltres direm, sí, participació i després la licitació. Perfecte. No es pot fer un pressupost si tu no saps com tens que pintar la casa. Perfecte. Aquí. Jaume, se'ns ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies, Jaume, Xavier i a tots els membres de UASC per aquests 3 anys. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. I nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.